Smile and Learn. Quines ganes de la festa de fi de curs! Saps que aquest any ens toca preparar-la? Sí, hem d'enviar les invitacions. Ja tinc les llistes amb el nombre de monstres de les 3 classes de quart. Hem de mirar quantes invitacions enviem. Tinc classe de com espantar. No vull arribar tard. Després parlem. Llavors, quants nens i nenes hi ha a cada classe? Quantes invitacions hem d'enviar? A quants companys haurem d'enviar les invitacions de la festa si a quart A hi ha 25 monstres, a quart B 24 i a quart C 27? Per saber quants monstres hi ha a les 3 classes, he de sumar el nombre de monstres de cada classe. A la classe de quart A hi ha 25 monstres, a quart B hi ha 24 monstres i a quart C hi ha 27 monstres. Vegem la suma. Primer sumem els nombres que estan a la dreta, les unitats. 5 més 4, 9. 9 més 7 són 16. Posem un 6 aquí baix i apuntem una a les desenes. Ara sumem les desenes. No t'oblidis de la desena que portem de les unitats. A veure, 1 més 2 són 3. 3 més 2 són 5. I ara, 5 més 2 són 7. Genial! Aquest nombre el poso aquí, a les desenes. Ja ho tinc, en total són 76 monstres. Enviaré les invitacions aquesta tarda. Ja hem rebut resposta de tots els companys. En total, no en venen 11. Si a les classes de quart hi ha 76 nens i nenes i no en venen 11, quants companys vindran en total? Per saber quants monstres vindran, hem de fer una resta. Comencem amb les unitats. 6 menys 1, 5. Posem el 5 a les unitats. I ara restem les desenes. 7 menys 1, 6. El col·loquem aquí. Fet! Ja tenim el nombre de monstres que venen a la festa de fi de curs. 65. Que bé que ens ho passarem! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.